Al final, per poder tastar cegues, crec que has d'haver tastat molts vins a la teva vida, per poder tenir un barem just, no? El més complicat no només tastar a cegues o no, jo crec que és tastar massa vins al mateix temps. La prueba de humildad tanto para el vino como para el catador, ¿no? Siempre se tiene miedo de meter la pata, ¿no? Lo principal es lo perdido que estás, entonces puedes encontrar una virtud o un defecto y es un vino que te gusta o que ya conocías, pero no... es cuando realmente eres parcial. Si lo catas viendo ya hay demasiadas cosas que influyen. La humilitat. No t'has de comparar amb el del costat. I és el que acostuma a fer la gent quan t'està cegues. Ja. Que no saps on estàs, que bueno, dius coses i no saps si t'equivocaràs o no i que no saps on estàs, però és molt divertit, és molt xulo. Llavors jo crec que el vi ha de ser tu i jo, és a dir, el vi i tu, i ja està, és a dir, que et parli el vi i tu ser totalment franca amb el vi.